aquells romans de fa 2.000 anys, doncs això, es passejaven per aquí, igual que tu i jo, i ho veien igual que tu i jo. Els Trocina, els Pedani, els Minici, tota aquesta gent de la qual sabem els noms. Es passejaven per aquí. Ho veien igual que nosaltres. 2.000 anys se'ls observen. Igual, igual. És emocionant, no? És molt emocionant. Avui, a Cròniques de Barcelona, viatgem 2.000 anys enrere per conèixer Bàrquino, la colònia romana que va donar nom a la ciutat. Quan arriben els romans a Barcelona, no hi havia res. I menjar, quan menjaven? Doncs menjaven fast food. Un metge podia ser esclau, un mestre podia ser esclau. Com eren aquells primers barcelonins? Quins déus veneraven? Com era el dia a dia l'imperi? Els romans van arribar al territori català l'any 218 abans de Crist, quan un exèrcit de Corneli a Escipió va arribar a Empúries per convertir-la en una base militar en la lluita que els romans mantenien amb els cartaginesos pel control del Mediterrani. Els militars entraven en contacte amb els poblats ibers i els romanitzaven per convertir-los en aliats. L'emperador August va crear Bàrquino cap al segle I abans de Crist. Aquell va ser el segle de l'assassinat de Juli Cèsar i del suïcidi conjunt de Marc Antoni i Cleòpatra, l'última reina d'Egipte. Aproximadament l'any 10 abans de Crist, poc abans del naixement de Jesús de Natzaret, els romans van bastir una colònia a la vora del mar, a l'actual barri gòtic de la ciutat. Així es va fundar Bàrquino. Som al Mont Tàber, l'emplaçament on els romans van decidir fundar una nova ciutat. La doctora Marta Prevosti ens porta de viatge a Bàrquino. Estem a la zona zero de la Barcelona romana. Una muntanyeta al mig del Pla de Barcelona, on els romans van decidir de col·locar la nova ciutat. L'esperit primigènic de la ciutat és un lloc de repòs per persones que van combatre enèrgicament a Cantàbria. Van fundar Saragossa, després van continuar cap a Barcelona, se'ls va lliurar uns terrenys perquè poguessin cultivar i poguessin viure, diguem, amb descans. És un grup d'agricultors, un grup de gent que s'instal·la en un lloc per viure en comunitat i que el que és la base de la seva economia és l'agricultura. Per tant, al mig d'una plana agrícola. I què hi havia abans? No hi havia res. Quan arriben els romans a Barcelona, no hi havia res. No hi havia cap poblat precedent. Hi havia la població de Montjuïc. Qui hi ha al darrere de la construcció de Bàrquino? L'emperador August, el primer de l'imperi romà. Va ser l'hereu de Juli Cèsar després que aquest fos assassinat. El poder d'August va anar creixent gràcies al poder econòmic que va adquirir com a resultat de les seves conquestes. El seu mandat es recorda com una època de pau relativa, coneguda com a Pax Romana o Pax Augusta. Va expandir l'imperi i va crear la Guàrdia Pretoriana. Quan va morir, el Senat el va divinitzar. La funda August, l'emperador August, que és el fundador de l'imperi romà, decideix que tota aquesta zona d'aquí s'han de reorganitzar, els hi ha de donar tota una nova sistematització. Anar posant ciutats com enclaus, com cunyes de romanització, en els llocs claus del país perquè quedi tot ben consolidat a la romana. I un d'aquests llocs claus que veu és aquesta zona de Barcelona. Pensa que és una colònia, en principi, petita, però molt bé situada. Està al costat del mar, aviat tindria port, i comença una dinàmica comercial important i de control del territori. Barcelona està en un lloc que és un nus de comunicacions, està al costat del Llobregat, que és la gran via de penetració cap a l'interior, i a més té el contacte amb el mar. Quan van aparèixer els romans, els laietans se'ls miraven des de Montjuïc. Els laietans eren un poble iber que va viure el procés de romanització. Els romans, intel·ligents, els van respectar i van promoure intercanvis per evitar friccions. En diguem romanització d'aquest procés d'aculturació del món indígena i d'anar-se adaptant
eren molt respectuosos amb les maneres de fer i la cultura del lloc on estaven organitzant, no? El lloc que havien conquerit. Ells, doncs, tenien molta cura de conservar tot el que podien de l'estructura del món preromà i de les seves jerarquies, que les assimilaven també com a jerarquies d'ells. Els romans van aplicar a Barquino el seu model urbanístic, un sistema de ciutat emmurallada dividida per carrers quadriculats amb dos carrers principals. També tenien aqueductes per abastir d'aigua a la ciutat i un sistema de clavegram avançat. Aquesta és una de les portes principals, la porta, diguem, de l'oest. I aquesta porta veieu que està assenyalada perquè té dues torres rodones, mentre que les altres torres de la muralla són quadrades. La manera com es defineix la ciutat, amb un octàgon, en el qual, diguem, hi ha un procés racionalista, de que els carrers són perpendiculars els uns als altres. És fàcil transportar aquesta inspiració a la mateixa de Cerdà. Tota aquesta avinguda d'aquí, això és el Cardo Maximus, és la via nord-sud de la ciutat, que queda creuada pel mig, dividint la ciutat en quatre, per el Decumanus Maximus, que és l'actual carrer del Bisbe. Aquí hi havia l'entrada principal de la ciutat i, doncs, la sortida dels camins que anaven cap al camp i que era la via Augusta, i anava fins a Badalona, i anava tirant amunt la via Augusta. També la orientació de la vila romana és la que segueix Cerdà. I això permet evitar que, quan entren les ventades, ja siguin de marinada o siguin procedents de Collserola, doncs els carrers no es converteixin en grans túnels de vents. I hem vist que hi ha el Cardo i el Decumanus, i tota la resta de carrers eren paral·lels i perpendiculars amb ells. I aquest urbanisme regular no era només en l'interior, l'urbanisme de la ciutat, sinó que s'extenia pel territori. O sigui que tot estava organitzat. Entre els dos carrers més importants a Barquino hi havia el Fòrum, molt proper a l'actual plaça de Sant Jaume. En el centre de la ciutat romana hi havia justament la vida pública. És el lloc on es reunien els decurions, és el lloc on hi havia el culte, és el lloc on hi havia els arxius administratius. Barquino no estava pas gaire apartada de l'idea que tenim avui de l'Imperi Romà. Com era un dia, Marc, genèric, d'un barceloní romà? El senyor de la casa es llevava al matí, es reunia tota la família, dins de la família hi havia també els esclaus, I tots es reunien allí davant de l'erari i feien les seves invocacions als déus. Si era un senyor d'aquests rics, de l'aristocràcia ciutadana, doncs aleshores rebia els seus clients. Es rebia normalment al matí, però rebre més la gent, els seus clients que li deien, per la gent que li demanava favors, que volia fer negocis. I quan havia despatxat amb ells, aleshores s'anava cap al fòrum de la ciutat, normalment envoltat amb un núvol com més gran millor, perquè com més gran fos el núvol de clients, millor, perquè volia dir que era més poderós. Ah, hi havia doncs un punt d'exhibicionisme, sí, de poder. Sí, i tant. Amb la toga, que és el que havia de vestir un bon ciutadà romà, s'anava cap al fòrum i allí feia un més altre negoci. Tipus de negocis. Sí, senyor. Després aniria a dinar a casa. Pues menjaven fast food, els romans. O sigui, no esperaven allò de fer el gran àpat a l'hora de dinar. No. Menjaven amb una taverna, doncs una mica de menjar calent o així, que compraven. I el menjar important era el sopar, que podia ser banquet el dia que rebien i que venien, doncs, gent important. Un dels indrets més apassionants es troba amagat sota la plaça del Rei. Una gran feina arqueològica ha permès retrobar botigues romanes tan actuals com una bugaderia o una bodega.
Bueno, la part que tenim aquí al subsol és un sector que està al costat de la muralla, estem en un raconet, i el que aquí tenim conservat és un sector industrial, artesanal, de tallers de la ciutat. Tenim testimonis de dos petits tallers, una lavanderia i una tintoreria, una tintòria i una fullònica, que es deien així. La gent portava la seva roba a un taller i això es retornava. Les nostres àvies segurament no rentaven la roba tan allunyans del món romà. S'usava cal, s'usava cendres i s'usava l'orina, perquè l'orina, una vegada que es descomposa, és amoníac. L'amoníac avui en dia encara s'utilitza per netejar. Aquí tenim una pileta que servia per a tenyir la roba. En aquest cas, sabem que aquí es tenyia en color blau, perquè hi ha restes conservades a les parets i, a més, s'han trobat algunes de les boletes que es feien servir per a aquesta operació. Hi ha també dues instal·lacions més, una quetària, una factoria per elaborar peix salat i garum, que és una salsa de peix, i una instal·lació vinícola. En aquests depòsits es disposava el peix ben tallat, es disposava a l'interior, es posava una capa de peix i sal, i una capa de peix sal així alternativament fins a dalt. I allà es deixava uns 20 dies. A més de les coses més corrents, doncs també hi havia el que en deien la pastio vilàtica, que és això, la producció de menges, així especials... Delicatessens. Delicatessens, sí, doncs alguns ocellets o alguna... Es cuidaven, no? Sí. Mira, aquí tenim una de les parts millors conservada de la instal·lació vinícola. És el que és la quela binària de la factoria, amb totes les dòlies per elaborar el vi i recipients on es guardava alguns d'aquests productes, la canela, la mel o les fruites confitades. Era un vi molt fort, molt dens, que mai es prenia directament, sempre es barrejava en aigua. Hi havia vins dolces, hi havia vins que se les posava mel o que se les posava fruites confitades o canyella. Bueno, són com ara, hi ha diferents tipus de vi. Tota ciutat romana tenia el seu temple. Al costat de la plaça de Sant Jaume s'amaga el temple d'August, un punt de culte romà dedicat a la memòria de l'emperador que va fundar la ciutat. Això estava absolutament embegut amb edificis, i no va ser fins al segle XVI que es van començar a donar que aquí hi havia un monument especial, i realment va ser en el segle XIX quan es van adonar que això era el temple d'August. Barcelona és una colònia, i un dels edificis fonamentals d'una colònia és el temple de culte imperial. Els romans tenien diversos déus i els seus emperadors també eren divinitzats un cop morts. Els tres principals déus del panteó romà són Júpiter, Juno i Minerva. Júpiter és el pare dels déus, Juno és la seva esposa i Minerva, deessa de la saviesa, la guerra... Minerva. Això del culte, diguem, em canviaven molt. No ha canviat tant. El cristianisme té un sol déu, però té molts sants. Ui, Santa Rita, patró dels impossibles. Doncs era el mateix. Tu, si tenies un problema de mort, anaves a portar-li a la deessa Venus, perquè és la deessa de la mort. El ritual sí que ha canviat molt. Els romans, per exemple, els temples era la casa de Déu. El sacerdot sortia i feia tots els rituals. Feien sacrificis d'aus, de xais, de conills, per veure les entranyes i, en teoria, així s'explicaven si les coses anirien bé o anirien malament. Davant de la façana principal del temple hi havia el gran altar, i allà es feien les ofrenes, i la gent, el públic, no entrava dintre del temple. Allí només hi entraven els sacerdots. Es feien ofrenes? En quin sentit, doncs, imagino? Sí, es feien ofrenes. Menjar, sí, objectes que... Sí, menjar i libacions. Libacions, o sigui que a sobre de l'altar s'abocaven líquids que s'ofrenaven en els déus o en els emperadors, els emperadors divinitzats. Els emperadors, quan moren, a partir d'August, són divinitzats. I el primer que ho fan és amb Juli César. És un ritual de tipus, això, amb grans connotacions polítiques. Tota una simbologia d'adhesió a l'imperi i d'estar d'acord, doncs, amb el poder establert.
I com era el poder romà? El món romà, hem de pensar que és un món molt descentralitzat, amb una organització que està basada en la ciutat. I, per tant, la ciutat s'autoadministra. I, per tant, necessita uns poders importants, que són els decurions. I en el cap dels decurions hi ha els duumvirs, que venen a ser, com si diguéssim, els alcaldes, que sempre són dos en el món romà, perquè es vigilin l'un a l'altre. Són la gent rica, perquè en el món romà el que exerceix de polític doncs no cobra per fer política. Per tant, qui ho pot fer això? La gent que té diners. La cúria municipal estava format de 100 persones. I això ens recorda el Consell de Cent d'en Jaume I. Consell de Cent, cúria romana municipal de 100 persones, eleccions cada 4 anys, en aquell moment cada 5. Crec que és un dels intangibles més forts que han quedat. I en el fòrum hi havia el control de tot això, que el control de com funcionava la ciutat eren les lleis ciutadanes i el dret romà, naturalment, al darrere. Qualsevol problema que hi pugui haver, ells amb el dret tenen la solució per posar-hi remei. De totes formes, no et pensis, no és cap meravella, tampoc el dret romà, perquè els jutges es compraven. O sigui, realment, qui podia tenir, qui tenia dret al dret? El que tenia diners. D'aquestes 100 persones que formaven part del govern de la ciutat, de la cúria, només podien ser persones que o fossin ciutadans romans o haguessin nascut aquí. A partir de principis del segle III s'hi poden incorporar tot el que són i s'anomenen homes lliures, que no ho eren tots. A tocar de la Via Laietana, resseguint la muralla romana, els arqueòlegs aconsegueixen que Barqui no torni a veure la llum. I cada dia és una sorpresa. Això també és Aretina, no? És que mireu, ens acaba de sortir, que és emocionant. Una ceràmica amb una marca de terrisser i estàvem llegint que diu L, que pot ser Lucius, Kelly. No en surten gaires d'aquestes coses, o sigui que ho ha arribat el moment que estem bastant emocionats. A mi m'agrada dir sempre la frase de Sir Mortimer Wheeler, que no desenterrem coses, sinó persones. Cada dia que vinc aquí, el que m'ensenyen, el que s'han descobrint, les discussions que fem, això és el que s'importa, no? Veient que la història d'aquesta ciutat nostra que tant estimem cada cop és més clara i sabem d'on venim i cap a on anem. Mentre remouen la terra i troben les peces que demà s'exposaran als museus, els arqueòlegs intenten resoldre les incògnites de la història. Estem excavant la muralla romana al segle III. Hem trobat un paviment, que és el primer lloc on es localitza de Barquino, que envolta tota aquesta muralla romana d'una bona amplada. Però per sota d'aquesta muralla al segle III hem trobat restes d'un gran edifici que no podem definir, segurament del segle I. Això és una llentia d'oli. Per aquí entraven l'oli, que és el que feia que cremava. Llavors hi havia un ble que normalment era d'allí, que sortia per aquí. Doncs s'ho encenien, era com la interna del moment. Aquestes llànties són les que es posaven doncs, davant dels déus aquests difunts que hi havia a la casa. Mireu, aquí tenim una motllura de marbre que devia ser un element ornamental de la casa. Aquí la pedra que tenim és la pedra de Montjuïc, però els marbres normalment venen o de Grècia o del sud d'Itàlia. Mireu, aquí les restes d'un fragment de paviment de mosaic que ens va sortir l'altre dia, que això sabem que és un paviment. Són tesseles blanques i negres. Si només hi ha blanques i negres, ens està parlant d'una cronologia molt antiga, perquè com més colorins, més moderns són. Mireu, això és el coll d'una ampolla, amb la nanseta. Això devia ser segurament més de taula que no pas de tocador, perquè la majoria de vidre que es conserva és de tocador, però aquesta peça és gran, o sigui que devia ser més de taula. O sigui que estem parlant de 2.000 anys. Estem a l'interior d'una de les torres de la muralla romana, de la segona muralla que va tenir la ciutat. La ciutat va tenir dos. La primera, que és d'època augustea, al principi, i la segona, que és una muralla que reforça tot el sistema defensiu, que és de finals del tercer, inicis del quart. Per fer aquesta muralla,
es van desmuntar tots els monuments funeraris que hi havia fora de la ciutat. I totes aquestes grans pedres que veieu, algunes motllurades o en formes, o tot així en inscripcions, eren dels monuments funeraris. Tot això es desmunta i s'utilitza com simplement pedra. Si hi havia una cosa fonamental per als romans era la higiene. Per aconseguir una ment sana in corpore sano, Barquino comptava amb un important sistema de canalització d'aigües. Tenim aquí també un tros d'aqueducte, no? L'aqueducte autèntic està dintre de la torre, que allà s'han trobat dos aqueductes. L'aigua la portaven des del Besòs i després hi havia, per sota dels carrers, tot el sistema de clavegueram per evacuar totes aquestes aigües, naturalment. El clavegueram que una ciutat com Barcelona fa més de 16 segles ja tingués clavegueram, sens dubte, era un pas a l'higienisme molt destacat. No? Els romans tenen aigua corrent perquè l'emperador, que és el que funda la ciutat, la colònia Barquino, té el dret i el deure de donar aigua als ciutadans. Les cases romanes es deien domus i a Barquino se n'han trobat 7. Una de les domus més espectaculars és la de Sant Honorat, que era propietat d'un important patrici de la ciutat del segle IV. A veure, la domus de Sant Honorat és de les més espectaculars que tenim. Són mosaics del segle IV, d'un moment en què a Barquino es redecoren totes les cases romanes. És una casa benestant, important, de peristil, i un element a destacar és que té un menjador d'estiu amb uns jocs d'aigua. Les domus que hem trobat eren de gent que tenia possibles, i en què vivia bé, i en què estava connectada a l'exterior, i que tenia propietats, que les explotava i que tenia diners, no? De gent que vivia bé, sí. Les típiques, les tòpiques, les que sempre recordem, tenen com dos patis, no? L'atri, que era el pati d'hivern, al voltant hi havia les habitacions de l'hivern, era més tancat i, per tant, menys fred, i després el peristilum, que era un jardí obert, molt més gran, amb plantes, on donaven les habitacions de l'estiu, no? L'arqueologia ens mostra una ciutat petita, però on vivia relativament poca gent i sembla que a l'interior, sobretot, tot eren domus de rics propietaris, això és veritat. En el món romà, el comerç i la indústria i les finances també tenen la seva importància, però la base de l'economia era, sens dubte, la terra i l'agricultura. Hi havia gent que es guanyava bé la vida, gent que podia dedicar-se al temple d'August a debatre, al fòrum. Hi havia la Roma cultivada, la Roma dels banys termals, la Roma de Luci, Minici i Natali, no? Aquesta és una de les famílies clau. Luci, Minici i Natal va ser un dels grans patricis de Barquino. Era fill d'un senador romà i amic de l'emperador Trajà. Va pagar equipaments per a la ciutat i als Jocs Olímpics de l'any 129 després de Crist va guanyar la cursa de quadrigues. Aquesta família va construir un aqueducte i uns banys. És una de les famílies més importants que tenim. Van tenir un campió olímpic. El propietari de la quadriga contractava, diguem, algú que sapigués portar molt bé la quadriga i si guanyava, guanyava el propietari, no el que portava la quadriga. Era com el propietari del club que alhora feia els fitxatges i es jugava el prestigi i els calés. El llegat arqueològic mostra una colònia benestant, però com en qualsevol altra civilització, també existien les classes baixes. Barquino romana es vivia molt bé, però es vivia molt bé el que tenia diners. Però si no formaves part d'aquesta classe, pues la cosa no era igual. No sabem on vivien els pobres, que n'hi havien. Segur que hi havia cases de pisos, que com les de s'han documentat a Pompeia, però aquí a Barcelona no n'hem trobat cap. Els barcelonins més rics de Barquino també tenien esclaus, però aquests no sempre eren com hem vist a les pel·lícules. Hi havia molts tipus d'esclaus, perquè hi havia esclaus que eren més ben tractats i més valorats que un ciutadà que no tenia recursos econòmics, perquè un metge podia ser esclau, un mestre podia ser esclau, i són aquests esclaus que després podien ser alliberats i viure bé. En teoria, un esclau podia cobrar o no podia cobrar. Tenien casa, tenien menjar, tenien roba, però també un element clau de Barcelona és que hi ha molts ibers.
Els lliberts són esclaus alliberats pels seus amos, però és que són lliberts alliberats amb molts diners. Per tant, l'amo, quan mora, el testament deixa tots els seus, o una part dels seus béns, als esclaus, però perquè aquests es puguin alliberar i ser part de la societat benestant. Com a totes les civilitzacions, la mort era un fet transcendental i simbòlic. A l'imperi romà, el més important era ser recordat per sempre. Marta, estem en el punt final de la vida romana. Aquí el que tenim és una zona de necròpolis típicament romana, és a dir, els enterraments al costat dels camins. Això és fora murs, doncs els enterraments eren sempre al costat dels camins, fora dels murs. Els romans no enterren mai dintre la ciutat per una raó higiènica, ells tenen clar que els cementiris no és bo, i ho posen al costat dels camins, perquè ells diuen que mentre algú digui el teu nom, tu no moriràs mai. Són retrats funeraris de persones que van viure i van morir a Bàrquino, eh? Tu compraves un cos i feies per encàrrec el cap, i després es col·locava. Oi que nosaltres per Tots Sants portem flors en els morts? Sí. Doncs els romans també portaven flors. El que passa és que ells també els hi portaven altre tipus d'ofrenes. Compartien el menjar amb ells, feien com banquets funeraris. En moltes d'aquestes tombes veieu que hi ha un forat, sí, i posaven el menjar allà dintre. Les cendres les enterraven, perquè els romans tant incineraven com inhumaven, feien els dos rituals, però sí que hi havia un altar en un lloc i molt important de la casa on es podria dir que resaves. La mort també va picar la porta de l'imperi romà. La força que van anar guanyant els cristians, la divisió de l'imperi i les batalles amb els invasors bàrbars van provocar la seva caiguda. La fi del món romà, doncs, bueno, es considera quan Teodosi divideix el seu imperi entre el seu fill Arcadi i Honori, i després, bueno, bé, hi ha tot l'època del segle V, que és una època, doncs, molt revoltada amb les invasions bàrbares. I aquí, per exemple, Barcelona, doncs, es converteix en seu règia. En el 414 tenim aquí el rei got Ataulf, casat amb la Gala Placídia, no?, que van convertir Barcelona en la capital del seu imperi durant un cert temps, fins al 476... que és quan es considera l'últim emperador romà, Ròmul Augustul, doncs, que ja a partir d'aquell moment la conquesta de Roma i la destrossa ja total de l'imperi romà.